del 2024. Benvolguts tarragonins, amigues i amics. Primer de tot, vull expressar el meu sincer agraïment als organitzadors de la Festa del Sant Sotarell. És un honor, un autèntic plaer, ser aquí avui i dirigir-me a vosaltres en qualitat de pregoner d'aquest fantàstic esdeveniment de la cultura popular i tradicional del nostre país, merescudament reconegut com a festa nacional i com a festa d'interès nacional. Una consideració d'admirar-me, que entenc sobretot com un reconeixement per part vostra de la tasca que fem a la revista Descobrir Catalunya i que té molts punts de concordança amb els valors i objectius de l'entitat que batega al darrere de l'organització d'aquesta festa en honor a Sant Antoni. Gràcies a la revista que dirigeixo, he tingut la fortuna de recórrer molts racons dels Països Catalans, on no recordo si no va ser al revés, que ja tinc una edat i potser vaig arribar a descobrir influït íntimament per les cròniques de Jacint Verdaguer, Josep Pla, Joan Colomines, Josep Maria Espinàs i tants altres de les quals sóc enamorat. Bé, tant se val, que no hi ha pas a parlar de mi. Tot i que m'heu de deixar dir que aquesta oportunitat de la seva capdavant de descobrir m'ha brindat experiències vitals de gran plenitud. No hi ha res que em satisfaci més que explorar i conèixer el nostre país en tot el ventall de facetes de la natura, de la gastronomia, de l'artesania, de l'arquitectura, de la pesca, de la pagesia o de la ramaderia, mites i llegendes, pobles i ciutats, observant les seves meravelles i gaudir-ne de poder. I a poc d'anades i tornades, he après a considerar la importància de festes com la dels Sants, que destaquen a Premium i a molta gent per la seva contribució cultural de primer ordre. Si no m'he descomptat, aquesta és la tercera vegada que vinc a casa vostra amb motiu de Sant Antoni i cada cop dono més significació a tot el que s'hi escau. Tallers, exposicions, xerrades, concursos, l'aeu i la pobilla, les fogueres i, evidentment, el passant dels Tres Tombs, que és molt més que l'acompliment puntual d'una tradició ancestral o com un fotogènic acte de lliurament. La vostra dedicació a la recerca fa dels Tombs de Cardell una gran posada en escena del nostre patrimoni rural i de manera molt singular del món dels tragedies. Un treball que us ha permès des del 1995 recuperar prop de 70 carruatges i un gabadal d'eines de camp, inclosos dins l'inventari etnològic de la Generalitat de Catalunya i obrir espais de divulgació com el Sinar de la Roca. Sort en tenim els qui no hem tingut l'oportunitat, vista en perspectiva el privilegi, de veure aquest món rural tradicional en gran funcionament, que hi hagi qui dediqui temps, recursos i immenses dosis d'il·lusió a preservar la memòria de les nostres arrels i tradicions i que s'esforci per transmetre-les a les generacions d'ara i a les que vindran. Perquè és obvi que no podem pas tornar al passat, però en perspectiva de futur és cada vegada més urgent de reconnectar el món urbà i el rural. A la nostra societat, un dia va deixar de ser eminentment agrícola i que avui és gairebé postindustrial, benvinguts al país dels serveis. Aquests dos mons semblen avançar de forma paral·lela, causant no pocs incidents i desacords. I és important recordar-nos cada dia, perquè ens hi va literalment la vida, que en l'actual context de crisi climàtica és imprescindible tornar a posar la natura al centre de la quotidianitat. És en aquest escenari que els Tombs de Cardell juguen un paper crucial, servint de manera lúdica i didàctica de pont entre el món rural i el món urbà i va marcant la importància, tal com feien els nostres avantpassats, no fa bastant, de valorar i preservar la nostra tradició i identitat, íntimament lligades a l'entorn que els Tombs de Cardell. En teoria, aparentment, els sistemes intensius funcionen, però no fa pas com ens pensem. La vida no pot exposar-se i fluir en el món industrial de firma sociòloga i isotèmica Jocelyn Boixer. Amb el desenvolupament de la revolució industrial dels propietaris capitalistes, una pagesia intacta volia dir una única classe social amb resistència interna cap al consumisme, ja que aquests eren sobirans de les seves necessitats bàsiques. Per tant, és fàcil d'entendre que desintegrant les societats camperoles s'ampliava el mercat. Fins i tot els marxistes van prevenir la desaparició de la pagesia davant l'augment de la rendibilitat de l'agricultura industrial. I així com explica Vanessa Feixa, una de les persones que més i millor reflexiona sobre el món rural català, impulsora i primera directora de l'Escola de Pescadors de Catalunya, sense pràcticament adonar-nos-en,
vam desconnectar del món rural amb la idea de no tornar-hi més. Amb el temps, hem confrontat la ruralitat i la urbanitat en uns termes molt simplistes. Hem associat el camp i les muntanyes, també el mar, la pesca artesanal, a unes pràctiques antigues marcades per la precarietat i l'aïllament, i les ciutats amb la modernitat, el benestar i la comunitat, que ha exterminat, però, tot allò que ha considerat antic, inservible i lent. La generalització de les polítiques agrícoles industrials va mercantilitzar l'alimentació i va arrasar el model tradicional que havia existit fins aleshores. I d'aquí se'n va derivar la pràctica de desaparició de la pagesia familiar en els països occidentals i la intensificació de l'activitat agrària arreu del món, el germen de molts dels problemes que tenim avui a escala planetària. Perquè no fa ni 4 anys, ens en recordem, una gran pandèmia global ens va confinar a casa, va sotregar els fonaments de tot allò que donava per indiscutible. Aquella patacada havia de servir, pot servir encara, per aprendre dels errors. I no és un pensament naïf creure que encara som a temps de reaccionar, com demostra l'exemple de molta gent, a Taradell i arreu. Camí per poc en tenim molt, i passa per la relocalització. Amb la superfície agrícola disponible avui a Catalunya, només podríem alimentar el 44% de la població. Però des de la dècada del 1960 hem perdut el 40% de les terres conreades del país. És imprescindible fer avançar la relació entre els espais urbans i els rurals en una direcció que circuli per molts camins, paral·lels o compartits, però amb el mateix objectiu. Cal que formulem un espai on la capacitat i la importància del món rural es combini i es mescli amb el potencial urbà, de comerç, de creació, de construcció de xarxes, d'expressió artística i innovació, d'intercanvis culturals, i necessitem redistribuir-nos, equilibrar-nos, repartir-nos un dels grans problemes, sens dubte, d'aquest nostre país. Dels 947 municipis del Principat, 23 tenen més de 50.000 habitants, 98 entre 10.000 i 50.000, 89 de 5.000 a 10.000, com va dir. Els 737 restants tenen menys de 5.000 habitants, el 78% del conjunt. Ruralisme, aquest hauria de ser el nostre mantra, un concepte sintetitzat pel pagès Pol Tunyó, que el defineix com l'exaltació d'allò rural en el conjunt de la societat, des de la perspectiva dels seus atributs positius, referent al tracte directe amb la natura, el respecte pel medi, l'economia social, l'ecologia i el comerç de proximitat, per no patir per les conseqüències del nostre desenvolupament, per viure més sa, per viure més bé. No defalliu, doncs, sou un referent i el vostre exemple ens interpel·la a tots en aquest sender que hem de recuperar. Això no és només una mirada cap enrere. Hem de mirar cap al futur amb esperança i adaptació. Les noves generacions porten nous sentits i perspectives a aquesta festa. Podem integrar la creativitat sense perdre l'autenticitat de les tradicions. Podem fer que aquesta festa continuï sent un punt de trobada, un lloc on es barregin saviesa ancestral i noves idees, creant així una experiència inspiradora i enriquidora per tothom. I acabo desitjant-vos de tot cor que aquesta nova edició dels Somnis de Taradell sigui un èxit rotund, que l'entitat del poble de Taradell perseverin en la seva missió de conèixer i valorar els seus orígens, i que els veïns i visitants gaudeixin de tots els actes, en especial de la bellesa del passant, dels animals, dels carros i dels guarniments que destaquen com autèntiques joies del nostre patrimoni rural. Gràcies per la vostra atenció. Visca la festa dels Somnis, visca Taradell i visca la Terra.